i quan se la demanaria havien de fer un canvi perquè aquella màquina no repercutís amb la producció continuada que teníem. Està molt tant dur. Ara, no vol dir que normalment una màquina sola no treballava. A una sí, depèn del tipus de fibra o el que féssim. Sí, que potser hi havia, no sé, aquestes màquines que feia la bobina, doncs hi havia potser 4 matxeres, que es deia, això se'n deia matxeres. I potser hi havia una que estava variada, i una veia que doncs, estava bastant greu. Un pinyó coronat, un arbre arrencat, un motor cremat, qualsevol història. Llavors els altres havien de petar una miqueta, o si feien una varietat de fibra i fenda, perquè no sempre tots fèiem el mateix. El cotó fèiem unes màquines i el cotó barrejat amb polièster ho fèiem unes altres. Llavors què vol dir que vas havies de parar una màquina d'aquella, si eren 3 i 1, perquè no ens ajudés a fer cotó per les màquines que feien cotó. I això et comportava doncs, una sèrie de canvis, una sèrie de coses que dius, en aquell moment ho havies de fer, perquè si no, les màquines següents pararan. I a continuació pararan les altres. I si hi ha una varia molt important i ens havíem quedat sense fil de la filatura, de les contínues de filar, però això no percutia els talers. Una sèrie de talers que anaven alimentats en aquell tipus de fil, doncs havien de parar, perquè és que no hi havia alimentació. Això ens havia passat. Esporàdicament, podem veure què havia passat. Havíem tingut teories molt importants. Des de començar per turbines, que no teníem electricitat, fins a acabar amb màquines úniques, per dir-ho d'una manera, com el tal de cotó, el cotó de les metaleres aquelles, doncs, o el metan, si no s'espatllava aquell metan, que només era un metan, doncs havies d'anar per tot. Que passa que llavors, doncs mira, segons quin tipus de màquines, no tenies l'equip de mecànics i de manteniment, que es volen seguir de treballar dissabtes i dimensos, es volen seguir de treballar dissabtes i dimensos, perquè era aquella aquí, es havia de solucionar com fos. Com fos. Ara són màquines que, amb unes dimensions, que no és com ara, que mira, et fan una màquina, doncs la persona que tinguis de recanvi, ja està, i ho solucionen, no, no sé. O havies de desmuntar mitja maquinària d'aquella i el compositor que havia sentit fet molt bé.